Abans de començar aquesta sèrie de taules rodones que hem programat al sindicat, voldria compartir amb vosaltres una reflexió sobre la seva raó de ser. La gran història, la que hem après a l'escola o llegit, està construïda a partir de milions de petites històries que, amb el pas del temps i de les generacions, sovint s'obliden i es perden. I només hi ha una manera de preservar-les, recollint els testimonis d'aquells que l'han viscuda. Aquest és el sentit de la història oral i el motiu d'aquestes 5 jornades que comencen avui. En Quim Tremoleda i en Jordi Puig varen començar fa anys a recopilar en vídeo els testimonis de la gent de Lledó que ens volgués explicar la seva història personal, familiar, com van viure la infància, la feina, les relacions amb els veïns, les festes, amb el propòsit de deixar-ne constància per a les generacions a venir. Aquesta tasca la va reiniciar el grup del Taller d'Història de Lledó, format per Dolors Nicolau, Isabel Valera, Dolors Pinart, Ariadna Aparicio, Germán de Soler i Marcel Pallissa. De tota la feina n'han quedat un seguit de testimonis en vídeo, uns extractes dels quals podreu veure durant les 5 tertúlies que hem programat. Els vídeos complets quedaran a disposició dels seus protagonistes, les famílies o qui els demani. En poder comptar amb la col·laboració de l'Alonso García, ben conegut de tots, per ser qui va produir els vídeos de les festes de Sant Llambert, de la Fira del Formatge o de la Romeria La Mare Déu del Món, ens vam plantejar d'organitzar i filmar aquestes tertúlies al sindicat, en directe, per tal que tothom hi pogués aportar els seus records o vivències. Cadascuna de les 5 tertúlies programades gira entorn d'un tema: el món rural, el comerç, els oficis, les dones i els ramaders, i els convidats que hi intervenen els representen. Al final, totes es recolliran també íntegrament en vídeos que quedaran a disposició de tots els veïns i veïnes que els vulguin tenir. Tenim, doncs, una bona oportunitat per deixar constància del que hem viscut, per preservar la memòria dels qui ens han precedit i per deixar un llegat visual i sonor col·lectiu. Esperem que en gaudiu. Bon vespre a tothom i gràcies per haver vingut. Tornem a recordar el tema dels mòbils, que aquests dies van sonant, per tant, si us plau, apagueu-los o poseu-los en mode avió. S'ha dit en el vídeo, però ho recordarem. Aquesta edició, aquesta 4a edició del projecte Retalls de Memòria es deu a la iniciativa de fa uns anys en Quim Tremoleda i en Jordi Puig, però que ha seguit amb aquest taller d'història, que són els que han reprès la iniciativa, i gràcies a l'Alonso García, que està darrere les càmeres, doncs tot això s'està filmant i estarà disponible al seu canal de YouTube, Barretina TV, que ho podreu recuperar, i també l'Ajuntament hi tindrà accés. Agrair també que s'hagin deixat enredar aquestes 5 dones. Ara fa una estona deien, ja tenim ganes que s'hagi acabat això, perquè des d'aquí dalt l'escenari fa una mica d'impressió. Però bueno, jo que les he sentit aquests dies que hem estat preparant juntes aquesta tertúlia, em sembla que us ho passareu molt bé, perquè tenen anècdotes molt emotives i molt divertides. Tenen unes quantes sorpreses preparades que iran sortint durant la nit. I voldria destacar, a part d'agrair-los la confiança que m'han fet a mi, elles són una part d'aquesta història, de Lledó i de Cabanelles també, són dignes representants del que suposa el passat i el present d'aquest poble, persones amb molt de coratge, molta resiliència, que les han vistes de tots colors i que ho han superat. Només tenen records bons, és a dir, quan els hi preguntes qui són, que t'expliquin una mica d'on venen,
el primer que fan, no sé si amb els homes ha passat, però és parlar de la família. Sobretot, comencen explicant d'on venen, qui eren els seus pares, a vegades els avis també, qui han sigut les seves parelles de camí, els seus fills, i no només parlen dels presents, sinó que els absents sempre tenen un lloc molt important. Per tant, avui també voldria tenir un record molt especial per als absents. Sí, és important recollir la memòria oral, especialment crec que ho és, que és molt rellevant en el cas de les dones, perquè sempre creiem que totes les nostres vivències són més petites, més insignificants. No hi ha batalles per explicar, però sí hi ha moltes conquestes. Per tant, guardem els records amb calaixos, tancats en pany i clau, i en llocs molt profuns. Per tant, avui em sembla que és molt bonic compartir aquesta part de les vostres històries, la vostra infància, sobretot, i joventut. I us agraeixo molt que hagueu acceptat avui de ser aquí i de compartir-ho amb tothom. A part d'aquestes sorpreses que us dic, a mi m'ha impressionat molt descobrir que hi ha gent encara que ha parit a casa, cosa que a mi em sembla èpic. Jo he parit però no a casa i per això em sembla una cosa fora de mida, una proesa. Hi ha qui ha collit 9.000 ous en un dia, manualment, això irà sortint també. Hi ha qui té apamades totes les dones de Lledó i part dels pobles del voltant, i ja veureu que no dic cap mentida. Hi ha qui guarda tresors dins de caixetes i que, en plan Doraemon, iran sortint records d'aquesta història vostra de Lledó. Hi ha qui ha sigut regidora de Lledó, jo no ho sabia això, que potser va ser la primera regidora, no... Potser avui entre el públic hi haurà gent que ens ho podrà corroborar si és així o no. Per tant, anem a començar aquesta tertúlia d'avui. M'agradaria que us presentéssiu vosaltres. Començarem fent la ronda per la Mariona i presenta't a tu mateixa. Mira, em dic Maria Arròs, vaig néixer a Lledó, visco a les Cases Noves, a casa meva se'n diu Can Vilamenut perquè es veu que els besavis o no sé què varen venir d'allà a Banyoles, aquell poble de Vilamenut, i per això sempre ha quedat Vilamenut. Vaig néixer al 52, em vaig casar amb 21 anys, he tingut un noi i una noia i un net. Molt bé, fantàstic. Ja està. Molt bé, benvinguda, Mariona. Vale, gràcies. Ara jo? Jo em dic Carmen Casademont. Vaig néixer el 18 de juny de l'any 1942. Em vaig casar a 22 anys. Vaig viure al carrer de la Serra, que en diuen a Can Xica, on deien. I em vaig casar a 22 anys i vaig tenir un noi, un nen. I al cap de, quan vaig tenir 30 anys, ens vam anar a estar a Cala Quimeta. I ara tinc un net i una neta. Molt bé, fantàstic. Assumpció, te toca a tu. L'Assumpció, ja sabeu que jo soc filla de Cabanelles. Vaig néixer l'any 41, però fa 63 anys que estic a Lledó. 63? 63 anys que estic a Lledó. Em vaig casar amb en Perico, és aquí. Hem tingut 3 fills, l'Enric, en Narcís i la Sònia. I 3 netes. I fins aquí estem. Fins aquí. Molt bé, fantàstic. Ja està. Molt bé, jo soc Maria Teresa Gual, tothom me coneix per Maite Gual. Vaig néixer a Cala Lola Rossa, aquí, al carrer Figueres. L'any 56, estic casada, tinc 2 filles, un net i 2 netes. Ja està. I vius al carrer Figueres. Estic a la mateixa casa que vaig néixer. Que vas néixer. Sí, sí. Molt bé, fantàstic. Rosa Maria, toca. Jo soc Rosa Maria Joanola, vaig néixer al 58 i em vaig casar amb 20 anys, tinc una filla, tinc 3 nets, vaig néixer a Cal Ferrer tothom el coneix, a Cal Ferrer de Lledó, i ara visc al carrer del Mont. I tinc 3 nets, ja ho he dit, Tinc 3 nets i una filla. Molt bé. I ja està, no? Fantàstic. Som-hi. El que començarem, farem 2 blocs, un parlarà de la infància i l'altre de la joventut. En aquest primer bloc
Ens interessarà saber a què jugàveu quan éreu petites, quins eren els vostres jocs preferits, com us divertíeu, què volia dir ser nena a Lledó o a Cabanelles fa 70 anys, fa 60 anys o fa 50, perquè hi haurà molts jocs que segurament ara el jovent no coneixerà. Parlarem de l'escola també i parlarem de doctrina i a partir d'aquí enllaçarem tots els temes de processons i com se celebraven les festes, etc. I després, en un segon bloc, parlarem ja de la joventut. Comencem, doncs, pels jocs, qui vulgui, que comenci a explicar quin record teníeu. Sí, bueno, al col·legi jugàvem a la setmana, allà sota la galeria, dibuixàvem un munt d'això. Teníem un joc que era de cricket, però no hi jugàvem gaire, perquè no. Primer que no sabíem ni com funcionaven, penso, però no, i d'això. Hi ha altres jocs que elles poden explicar si volen, i així és cada qual que expliqui un joc, no? Molt bé, som-hi. Sí, jugàvem a setmana, fèiem allò aquells tres, d'això, llavors com l'avió i l'altre, i saltàvem tres i llavors estàvem així. Sí, a truca, jugàvem, encara, els nens hi jugàvem, però les noies també hi jugàvem. Explica'ns això de la truca. Allò una sola d'espardenya o de sabata, i amb els gels de les catxes de cerilles els feien saltar i el que sortia era teu. És una rodona, sí. Sí, i llavors sí, també jugàvem allò a saltar corda, saltàvem miruc d'això, i llavors també estàvem, ara salta una, ara salta dues, saps? Cantàveu alguna cançó? No, quan dues tiraven la corda, i llavors entraves, a vegades saltaves fins que perdies, però llavors fèiem cua, i en saltava un i sortia, l'altre i sortia, saps? Anàvem d'això, llavors allò del mocador, també jugàvem, i bueno, moltes altres coses que ara tampoc em venen gaire al cap, allò vull dir que hi ha moltes coses. A nines, quan érem petites, ens portaven una nina als Reis, tot el que ens portàvem, encara de carteró, perquè clar, no podíem pas a les cases, I mira, i aquestes coses. A Piedraltes, també jugàvem allò, aquelles d'allò, jugàvem Piedraltes, i coses d'aquestes. Penso que la Rosa Maria ens en parlarà de les Piedraltes, La Rosa Maria en té. Sí. Ens en pots ensenyar, què és això de les Piedraltes? Ara no sé jugar, això. Que també en dieu, perquè ho he provat i no ossos, no? També en dieu ossos. En deien ossos. Sí, bueno, nosaltres agafàvem pedretes del carrer. Esclar, van començar amb les pedres i llavors amb això. Les teves són més maques, Hi havia una de vermella, que era la que tenies tu, les altres les tiraves, el micròfon, i feies tirar amunt, que ara no ho sé fer, però llavors veies primer amunt, després havies d'agafar dos, i al final tots de cop. Quan la pedra era a l'aire, els agafaves totes de cop, saps? I llavors, no sé, anaves cada vegada més difícil, no sé, no me'n recordo això. Sí, més o menys. Però això, Però és que aquestes són maques. Primer ho fèieu amb pedres de riu. Pedres de menor, pedres normals. El que passa, les pedres, clar, eren totes iguals, normalment, no? En canvi, això, sí. I bueno, aquesta representava que era la vermella, perquè veig que hi ha una mica de vermell, però ja no es veu, que estaven fets per servir. I mira, jo els guardo com a record. Com a record, sí. Nosaltres no, perquè com que eren rocs. No calia guardar-los. No val la pena guardar-los. I a Manol n'hi havia molts, no? No, eren pedres allò de Manol i encara a vegades o del camp. Ella és més cap a... Més modernes. Sí, nosaltres ja som... Assumpció, en què jugàveu a Cabanelles? Jugàvem, sí, de tot. Saltar corda, i el passar la barca, i el barquero, i bueno, i quan sortíem d'escola, a mig camí que anàvem cap al mas, ja ens paràvem, i fèiem una rodoneta allà tots junts, i jugàvem a palillos. Que estava un pilot de brocs, els posàvem allà en pilot, i vinga, a saltar els brocs aquells. Com els xinos, en diríem, no? Sí, igual. I a Piedraltes també, però amb pedretes que estaven per allà al bosc i ja està. Com tothom, I saltar corda i anar fent. I si plovia, què es feia? Si plovia, si corrents cap a casa. I encara podia sense paraigua. Quins jocs es feien quan plovia? Passàvem l'anell, jugàvem al telèfon, el joc dels disbrats, i no sé, alguna altra història d'aquestes. Sí, passàvem l'anell. Això quan feia mal temps, però quan feia bon temps a fora, a corda, vull dir a corda, que si el cotxerito l'eré, que si aquella que se'n deia el rellotge,
que tu rodaves i la corda, sempre hi havia d'haver algun que saltava a dintre. Per exemple, un salt, una sortia entrava l'altra, 2 salts, una sortia entrava l'altra, 3 salts, i la que perdia a rodar. I aquest també era molt divertit, estava molt bé. I bueno, una vegada amb la gallinita ciega em varen deixar caure una a l'alta baix del marge. Vàrem obrir, i la filla d'un guàrdia, que es deia Justita, vàrem obrir, mira que érem inconscients, i es va fotre l'alta baix. Mare de Déu. Ho van fer, no què sé, ho van fer. I alguns Sí, jocs... al marge d'escola, no passa al marge petit, Aquell de la carretera del cementiri, He sentit a dir, però, que no tots els jocs eren tan innocents, que a vegades també es anaven a tocar timbre... bueno, sí. Jo tinc un altre joc, que l'altre dia no em van parlar, que no me'n recordava. Amb la meva germana jugàvem, quan dormíem juntes, que no teníem son, deia, juguem a endevinar cases, i jugàvem a endevinar cases. I deia, de la plaça per món, o de la plaça, com els pinsans i els esparvers, doncs diguéssim, no? De la plaça per món o de la plaça cap a l'altre costat. Deia, una casa, que ara no es pot jugar això, perquè jo la meitat de la gent no els conec. Deia, una casa que hi ha un avi, una àvia, pare i mare i 3 fills, o 3 nens, per exemple, no? I llavors es deia aquest, no, que tenen una altra nena, llavors no, que d'allò, i havien d'endevinar el d'allò. Això, i jugàvem molt amb la meva germana, perquè quan no sabien d'allò, jugàvem a endevinar cases, sí que sí? I llavors allò que deia ni sí, ni no, ni blanc, ni negre, ni or, ni plata, també jugàvem això. I que preguntaven, no sé, tens un braçalet? No podies dir sí, és a dir, una altra cosa, no? I de quin color és? Vermell. Vermell? I llavors deia sí. No, ja has perdut, doncs l'altre. Doncs això. També la Maite explica que jugàveu a alguns jocs que eren com més de nens, però que també jugàveu les nenes. El xurra media manga mangotero. Sí. Havíem fotut un fart de jugar en aquest, tu, mira, i jugaven els nens i al final ja jugaven totes les nenes i ens agradava molt també. I això que dius de tocar timbres, totes ho hem fet segurament. El que passa que poder era més estiu, Setmana Santa, no era diàriament això, potser sortíem més... Perquè no sortia tant, sí, però sí que ho havíem fet i tant. Encara ara ho fan, també ho fèiem nosaltres. I sempre anàvem a tocar els timbres, allà on ens venien al darrere, si no feien cas no calia. Si tocaves el timbre i no es movien, no calia anar a tocar el timbre. Nosaltres no hi havia de timbre, Nosaltres anàvem a les cases i cridàvem i marxàvem. Bueno, timbre no n'hi havia. Les cases més riques, potser sí, com Vaireda, Cap Puesto, sí. Però nosaltres picar el timbre no. I tirar rocs? No hi anàveu a tirar rocs? No. Nosaltres una vegada a casa del mossèn vàrem agafar un palillo i vàrem posar allà el timbre, que tocava sempre, i vàrem marxar allò tot el rato tocant. Aquest no s'ha perdut de joc, no? No, per això hi ha vegades hi ha gent que diuen van a tocar timbres, bueno, això és una cosa que s'ha fet sempre. S'ha fet sempre. I les berenades que fèieu, també, no? Berenades, sí, també en fèiem. Cap a Manol. Bueno, Manol forma part de la nostra infància. Allà vàrem aprendre a nedar. Nosaltres, normal, els dels masos com peixos, perquè aquells Can Reixac, les de Can Guives, Manonella, nadaven com peixos. Nosaltres, mira, més d'allò. I fer les berenades a Manol, sí. I a berenades també anàvem sense anar a Manol. Ella anava a un puesto i jo anava a l'Albreda. Sí, i tu? Nosaltres anàvem cap a Can Guives, cap a Can Roures, cap a la nostra banda, diguéssim, no? I com a molt anàvem a la muntanyeta, que en deien. Hi ha Can Quico i allò era la muntanyeta. Era una muntanyeta petita i no hi havia cap casa. I jo i el meu home agafàvem amb els nens quan eren petits i la nostra festa del diumenge era anar a Manol, ens emportàvem al berenar i allà fèiem la berenada i cap a casa els nens. I contents i ja està. I ara que parlem de berenar, què berenàveu quan éreu petites? Sí, mira. Sí, home, de botifarres i coses sempre hi havia, es mataven porcs. Sí, un fuet, una amanida, pa amb i sucre. Pa amb i sucre. Pa amb oli i sucre. Pa amb oli i xocolata. Pa amb oli i xocolata. Però quan anàvem a fer no, ja t'emportaven no, ja mataven el porc a la casa, un tall de botifarra, un tall de pernil, un tall... Nosaltres quan anàvem... I d'aigua no, vull dir, ni de gracioses i tot això no. Hi havien d'anar allà a la font. Sí, però gracioses qui era que ho comprava. No és pas com ara. Ni Fantes ni Coca-Cola. No, res. Res. Però sí que la Rosa Maria recorda que va arribar el Bimbo a Lledó
Ah, sí, ja el bimbo. Què va passar quan va arribar el bimbo? A Cala Trilla, llavors que tenien fleca, Ah, sí, el bimbo, sí. Van agafar el bimbo i, bueno, el tigretón, el boni, el no sé què més, algun altre d'aquests. Llavors, clar, tothom quan anava a escola, abans passava per allà del carrer aquell, i a comprar el boni i els cromos, que em sembla que el compraven pels cromos, més que res, I si aquest el tinc o aquell no. Ui, sortien molts cromos allà al bimbo, moltes coses. Festa major. Fèieu àlbums? Sí, els canviàvem. Si els teníem repetits. Sí. Bueno, allò va ser un èxit, A tot arreu, la xocolata, a tot arreu en sortien de gromos. I la xocolata també hi havia més coses, no només cromos, no? Hi havia vales, a vegades. Vales, algun vale, però no gaire. Sí, què és una màquina de retratar, que és que va dir no sé quina... Vales per les fires de Girona... Sí, nosaltres guardàvem no el vale, sinó tot l'envoltori, diguéssim, i els aplegàvem així, i llavors ens donaven vales per a les fires de Girona. Sí, me'n recordo que us posàvem allà a casa meu, tots allà al mateix calaix d'aquells, allò al menjador que tenies aquella taula, que sempre hi havia un calaix gros a sota d'aquelles taules d'abans, saps? Doncs hi posaven tots els envoltoris i llavors fèiem paquets de no sé quants, i quan venien les fires, no sé on t'ho portaven, no sé on t'ho portaven, però la xocolata Torres. I ens donaven vales per anar a les fires. I els cavallitos de Lledó, recordeu també la parada de... A la parada del Tiro venien barques. Ah, sí, venien barques, sí, la parada paraven del Tiro. allà davant de Can Venia un que es deia Llunola. Sí, sempre venia el mateix. I aquelles barques, venien a la parada del Tiro. Les vegades que hi havia anat. I tant. I com més enlaire millor. Ja venia una setmana abans. I en recordem-se que la nit del divendres, a la vigília del Carme, era gratis. I escolta, no vegis, tots per avall. Ens hi deixaven anar una volta. Però bueno, sí que és veritat. Parlem de l'escola. Quin record en teniu? Quines senyoretes? Com tractàveu les senyoretes, les autoritats d'abans? Jo vaig anar a l'escola amb la senyoreta Quimeta Jordà, que posava Cal Cabré. I vaig anar aquí sota, que eres d'en Joan Maria Batlle, i sota el porxo. I vaig érem les petites, l'escola petita, totes les nens petites, fins que vaig anar amb la senyora Maria, de Can Notari. Jo vaig anar... Però aquí me'n recordo que vaig anar jo aquí amb la senyoreta Maria Jordà. Jo vaig anar amb la senyora Conita, la petita, el pergolari, que m'emportava tots els nens del carrer, que n'hi havia 6, i jo era l'única nena. I després vaig anar amb la senyora Maria, de Can Notari, que sempre vaig anar amb la mateixa. Bueno, ara toca Bon record, sí. Però jo anava a escola Cabanelles, clar, era de Cabanelles. Al matí érem 5 masos, tots eren allà envoltant, i ens reuníem cada matí tots, nens i nenes, i pujaven junts cap a Cabanelles, però fèiem 1 hora i quart de camí cada dia. Pujar i baixar. Bueno. I la mare ja ens havia arreglat el dinar, perquè ens emportàvem el dinar cada dia. Jo anava a Can Torrà, deixar el dinar, i els altres se repartien per les cases. I bueno, i deixàvem el dinar allà i cap a escola. Quan arribàvem a escola, bueno, el que ens feien cantar, no? De cara al sol. Ah, sí. I con la camisa nueva, ja marxant. I mira que com de regles i d'això allons per terra i escriure a pissarra no ho tornaré a fer, que d'això era pilots. Sí. Jo us explicaré una feta que em va passar. Sempre el senyor Riera teníem, l'home de la senyora Bonita, que més tard que era la comadrona. Sempre deia la meva mare, oi, aquesta nena, que polia i que bona nena i que aquí i que allà. Però un dia em va tocar el rebre fort. Jo sempre feia la S del revés. No hi havia maneres, I això que jo des de petita, per la meva família, soc la Susi. La S. I no hi havia maneres de la S. Sempre del revés la S. I un dia me'l vaig trobar darrere i va veure que feia la S del revés, tot i això, i em va fotre un clatallot. Que Déu-n'hi-do. I Susi Danés, que en té 3 d'S. Sí. Em va fotre un clatallot que Déu-n'hi-do. Vaig arribar a casa, ho vaig dir a la mare, i em va començar a sagnar el nas. Vaig estar tota la nit sangrant del nas, amb una hemorràgia de punyeta. I l'endemà, clar, al llit, me'n vaig estar al llit. Però ella es va presentar a casa, demanant perdó a la mare, demanant perdó a mi. Jo dic, sí, però ja la porto, Sí, i tant.
I bueno, i així es va anar. Tinc aquest record. I això que era un bon mestre, el senyor Riera, però bueno, mira, aquell dia em va tocar a mi. Va tocar rebre. I això que no m'havia passat mai, perquè molts, quan arribaven a casa, en vez de fer els deures, havien de fer 100 vegades, no hi tornaré, no hi tornaré, no hi tornaré. I les vegades, Sí. O sigui, bueno. Vosaltres dues I quan tornàvem d'escola, llavors ens paràvem pel camí i hi fèiem els jocs aquests. Però o sigui, vols dir que us quedàveu a dinar Sí, en ens aquestes quedàvem a dinar cases? i després la tarda tornàvem a escola. I després en sortint, fèiem el camí altra vegada d'una hora i quart i esperàvem pel camí. Uns berenaven, els altres jugaven i fèiem això. En vez d'arribar a casa a fer deures, fèiem això. I era una mainada ben petita, no? No us feia por? 8, 9, 10 anys. Jo anava a Can Torrà perquè hi anava a deixar el cabàs. I quan arribava al migdia, la Montserrat a vegades me deia, o a vegades quasi sempre, Assumpció, no hauries d'anar a buscar menjar pel conills. Pobre de mi, bueno, sí, ja iré. Agafava el cistell i a buscar esparcet. Quan veia aquell esparcet tan alt, que era més alt que jo, Déu-n'hi-do també. I bueno, emplenava el cistell de l'esparcet i cap a Can Torrà. Feia pujada i tot, feia més mostra el cistell que jo, però bueno, ja portava el menjar pel conills. I mira, per la paga ens feia escalfar el dinar, que ja és el que volíem, no? Vull dir que també tela, ja hi havia coses que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Per anar a escola, per anar a doctrina, fèieu quilòmetres. Oh, sí, i tant. I doctrina al matí missa, a la tarda doctrina, però bueno, després teníem un al·licient, perquè aquí a Can Vilà hi havia una gramola, i fèiem ball. I tot el jovent ens quedàvem allà a ballar, i allò ja era... Ja ho compensava tot. Ja ho compensava tot. Després hi anirem amb els temes de jovent i de festes, que encara hem de repassar una mica més la infància. Maite i Rosa Maria. Doncs, igual que la Mariona, jo vaig anar amb la senyoreta Juanita, que el que diu ella passava i tu t'apuntaves allà i t'emportava tu, la teva germana i els que passessin, encara que no estiguessis apuntat a l'escola. I després vam tenir la senyoreta Maria de Can Notari, que vull dir, bueno, nosaltres molt bé. La vàrem enganxar ja a la senyora Maria, que era una mica grandeta, s'adormia una mica a classe, a vegades te corregia les coses i anava fent així, i anava fent així, i anava fent així, i et donava el que havia corregit ben guixat. A vegades fèiem el concurs de veure qui tenia guixat més. Ara, si ens veia que, esclar, si una mestra dorm, tu fas bestieses. Si es despertava, mai nada. 6 vegades no hablaré en clase, en castellà, Asunción, o callaré, però bueno, tampoc és mal records de res, no? Hi havia coses... Jo me recordo d'una cosa, però ja no és parlar de la senyora Maria, sinó que si eres esquerrat et lligaven la mà i això. I són coses que dius, però això era el règim, no era un mestre en particular que ho fes. Això n'hem parlat moltes vegades amb d'altra gent i ens ho ha dit això, diguéssim. Però el mal record de l'escola no en tenim nosaltres. Després encara vaig tenir la de Ricalbó, que era una santa, aquella dona, la Carmen de Ricalbó, i l'últim em sembla que vaig tenir la Canadell, que la Canadell ja era una mestra jove que ja volia ser la teva amiga. Ja, esclar, era una altra cosa, ja, diguéssim, i ja va estar, ja 14 anys fora de l'escola. Molt bé, Rosa Maria. Jo també vaig tenir la senyora Juanita i la senyora Maria, que per mi molt bé, la senyora Maria, bueno, per tot el que ha dit ella, així, però era una molt bona professora, no com el que diuen els homes de senyor Camós, que els picava, que els feia posar... Mai de la vida res, la senyora Maria res de res. Molt bona dona, vaja, sí. Clar, era altres temps també, d'aquells que entrava ella, tots els homes havia d'aixecar, tots drets, i coses així, però bueno, no, bé. No, però el senyor Camós, aquella vegada que jugàvem allà a la galeria, antes d'entrar amb la Cristina, amb la germana d'en Benito, que ja és morta, pobra Cristina, i anàvem jugant allà, i passa el senyor Camós i diu bon dia tingui, i la Cristina diu i no s'entretingui. Esclar, es va pensar que era jo. Clar, a l'hora de recreu va dir la senyora Maria, i que havia d'anar a demanar perdó, però si no he sigut jo, i plora que ploràs, i vaig haver d'anar allà dalt davant de tots els nens a demanar-li perdó, que jo ben avergonyida, perquè tots eren nens dels 8 anys, i no vaig ser jo, va ser la Cristina, però bueno, mira, aquell home es va pensar que era jo, i vaig haver d'anar a demanar perdó. Vas rebre tu. Vaig rebre jo, sí. Sí, que abans, o sigui, els nens eren a la classe de dalt, que hi havia molts, molt d'allò, i les nenes érem a baix, un costat totes les nenes i l'altre els pàrvols, diguéssim.
Els petits, però de 2 anys o així, Vull dir que tenien nines per allà, d'aquelles així, despullades, allò que els hi devien deixar o donar, no sé, per jugar a la mainada, i bueno, és com els tenia allà, no feien pas gaire res, no, només els vigilava. Però allà nosaltres, allà a l'escola, era com si hi hagués una preta al mig, ningú pujava allà dalt i ningú baixava allà baix, Vull dir, els nens allà i les nenes allà, vull dir, els nens havien de passar per allà per marxar, però vull dir que no es barrejàvem, no ens barrejàvem, no. I pel que fa a tasques domèstiques, tot i ser petites, petitones, doncs segurament us tocava ja ajudar a casa, no? Ajudar amb feines, a rentar roba... No gaire, jo no. Com que ja hi havia la meva padrina, vull dir, tampoc. I era fill únic, vull dir, tampoc ja ho feien. La meva mare i la meva padrina, com que vivíem junts, ja se'n cuidaven elles. Sí, perquè els que tenen germans petits potser sí, que han prengat més. Com els meus, que la meva filla se'n cuidava del meu nen, perquè havia d'anar a la granja, però vull dir, jo no. Ser fill única ja ho feien, la meva mare i la meva padrina. Sí, però sí que se t'emportava la mare, no? A vegades a Can Falgàs... Cap allà a la muntanya, perquè era una escardissa de nena molt prima i molt d'això, i quan la meva mare anava a treballar allà dalt a Falgàs, s'emportaven a mi per canviar d'aire. Però després també hi vaig anar-hi un any, que varen llogar a l'Anna Maria, la germana d'aquesta, de la Cristina, d'en Benito, que ara s'està a Mallorca, i la senyora Maria de Can Falgàs li va dir: la meva mare Emília, no deixaries pas venir la Mariona, perquè he llogat a l'Anna Maria i tota sola allà dalt a la muntanya tota la setmana no s'hi vol restar. Ui, sí, jo, carai, cap allà dalt. Però noia, llavors el dissabte ens va dir la Michelin, la dona del senyoret, diu: no podeu pas baixar vosaltres a cavall, perquè baixo 2 paletes i tocaríem amb el cotxe a terra. Heu de baixar a peu. Fins allà vaig a Can Serra a peu, totes dues, que potser tenien 13 anys. Ah, sí, vaig dir, ara no li pujo cap més setmana. Això que el senyoret, em va dir: Mariona, demà tu vindràs amb mi. Ai, valga'm Déu, vaig anar a l'Anna Maria. I qui sap què vol aquest home, ara on hem d'anar tots dos? Cap allà dalt al Soler, que hi ha cap allà passant la font, és el Soler, no? Allò, no sé com se diu, bueno, arreglar la carretera. Ell emplenava un cabàs de 4 rocs i jo tapava els forats. Vaig haver de fer de peó, tota la matina allà. Quines coses, també. Però no, ja em va agradar, però fent baixar a peu, vaig dir, jo no hi torno cap més setmana, no, no pas tornar-hi més. Carmen, tu havies anat a rentar roba, Manol? On te rentaves roba? Sí, bueno, no, primer anaven al rec, aquí al Trull, hi havia el rec, i jo era molt jove, i anàvem, jo amb la meva mare, i les dones així a rentar allà al rec. Després va venir que ja llogaven el Vivers, de Can Xicomerlo llogaven Vivers, llogàvem el Vivers. Però hi havia anys que no plovia gaire, i clar, si no plovia gaire, llavors ens deien l'any de menester per a regar. Agafa la panera i cap a Manol. I hem d'anar a Manol a rentar la roba. Però després ja més cap aquí ja va venir que... Mira, ja vam llogar un hort i tenies... I a l'hort també havies ajudat? Sí, a l'hort o a conduir bestiar també havies... Ah, sí, conduir bestiar. Bueno, com ho vaig casar, això. Com ho vaig casar, llavors teníem bestiar. Aquí ja hi arribarem. Havíem de conduir el bestiar. Primer el meu home el va posar allà a Can Pau, i el dematí cap allà dalt a conduir, i la tarda a tornar-hi. Plogui, nevi, feia el buit. Vaig anar jo i anava sempre jo, fins que vaig estar grossa del meu nen, del nen. I després hi anava la meva mare. I no pas engegar l'aixeta, allà havies de poar l'aigua i pujar... A galletades. Sí, llavors hi anava ella. I mira, fins que llavors vam comprar aquí i vam fer les coses aquí i vam baixar el bestiar cap aquí. I llavors el teníem aquí. Molt bé. I mira. Molt bé. Assumpció, quin record tens tu d'ajudar a casa? Ajudar a casa, ajudar la mare, perquè érem 6 germans. Amb 6 germans ja hi havia tela per rentar. I al matí, escalfàvem l'aigua amb un perol penjat al foc i després amb un cossi l'aigua i posàvem la roba allà en fonya i després ella i jo amb un costat cada un cap al viver. Arribaves al viver, l'hivern estava glaçat i amb la picadora que fèiem abans havíem de trencar el gel per poder rentar. I per picar la roba també, Sí, però clar que ajudava la mare, si érem 6 germans. I que molla la roba encara pesa més, després feina que arrossar-la. Sí, sí.
Carai. I abans els llençols no eren pas de tergal, eren d'aquells gruixuts de fil. De cotó, que passaven molt més. De fil que pesaven molt. Ara iria bé perquè, com que tenim rentadora, iria bé que fossin de fil. Molt diferent. Maite, quin record tens? Sí, Mira, sí. Jo de petita, ja la meva mare se m'emportava. A casa no hi havia avis. Els pares de la meva mare eren morts, els pares del meu pare estaven a la Roca del Vallès, no hi havia avis. La meva mare tenia que fer jornals. S'emportava a Camp Pasqual a espallonar. Sabeu què volia espallonar, no? Sí, No és això, espallonar. Ja m'hi donaven 4 tabotxes d'aquelles i au, i empara-te, aquí, juga. Després la meva mare anava a Can Cels, que allà al carrer de la Serra, que feien jerseis a mà, a mà, i també me s'emportava. Després, com podíem, deixàvem la Carmeta Liu i amb la Maria Llebre i ella anava a acabar. Clar, acabar no se me podia emportar, diguéssim, no? I bueno, jo ja me'n recordo d'això. I després, igual que ella, també anàvem a rentar a Can Xicomerlo, la meva mare em feia aixecar aviat, m'hi feia anar, després també hi havia anat a Manol, i jo també recordo que el meu pare portava l'or del capellà, de mossèn Delfí, bueno, no sé si era del capellà o de l'Ajuntament que li proporcionava. I em deia, va, Teresa, anem a regar, molt bé. Tu havies de vigilar quan la reguera vas i papa, ja està a l'aigua, vinga, l'altre, ja, vinga, i amb unes ganes d'anar a jugar, però havies de fer el que et manaven. Però ajudar molt a casa no, però a rentar la meva mare tenia una mania de fer mina que no sé per què. Doncs explica'ns com funcionava això de l'organització, no? Perquè tot el poble pogués rentar en aquests vivers. Ah, no, perquè teníem un dia a la setmana, sí, a casa meu era el dimarts, hi havia 5 vivers a Can Xicomerlo. Eren 2 i 2 que estaven de cares i un que estava sol. Nosaltres teníem el que estava sol. Tu tenies el viver tot el dia, podies rentar el que et feia falta i tenies estenedor també. Ara, l'endemà ja no hi podies pas anar i pagaves, no sé quan, perquè no tinc ni idea. I tu tenies aquell dia. I el que diu ella, que ens devíem trobar que no hi devia haver aigua i anàvem a Manol. Clar, baixar amb la roba eixuta és una cosa, però pujar amb la roba molla, encara que la fotíem per allà aquells sobres, pesava, Però mira, també es havia de fer. Jo vull dir una cosa, la meva mare i la meva tia Conxita, primer de tot havien llogat el viver de Can Guinau, a la teva mare. També havíem anat a rentar. Sí, de Can Guinau. I feia pagar, llavors la Maria, 5 pessetes. I el llogaven totes dues i així en 10 rals cada una passaven. Clar, veritat. De veritat. I llavors, com que sempre podies engegar el motor i d'allò, doncs en 10 rals cada una passava. Déu-n'hi-do. Sí. Molt bé. Rosa Maria. Ja parlo de temps, No recordo Ferrer, què tocava fer? A Cal Ferrer és que hi havia el meu avi, eren 8 persones, 4 germans, els avis i els pares. I jo no recordo fer res de cosa. L'única cosa que em feia fer la meva mare era treure la pols de les cadires, que tota la vida ho he odiat. Bueno, com veia que posava les cadires, clar, perquè tenim una taula que era per 8, no? Vull dir, hi havia 8 cadires. Posava les cadires, allò que fan a sobre d'allò per escombrar i fregar, ja mirava d'allò, perquè treu la pols de les cadires, em deia. I penso que sempre, ara quan trec la pols del cadí, sempre penso en la meva mare que em feia treure i penso, quina mania amb la pols de les cadires que tenia la meva mare. I cuinar no us tocava? Pelar patates i... Jo cuinar no, com que no tenia gaire gana, de petita no menjava gaire. La cuina no t'hi trobava. Però la cuina no, la meva germana veus que ella sí que menjava, que ella sí que sempre anava allà amb la meva àvia a veure com ho feia, així jo no tenia treballs a menjar jo. No, d'allò. Però l'altra feina de casa no. Clar, a veure la meva àvia que feia una cosa, la meva mare que feia una altra, ja no recordo res. La meva àvia anava a rentar aquí on hi ha el mecànic, saps? Allà on hi ha l'Esperó, allò era nostre, allò el local aquell, i al final de tot, que jo quan era petita ho veia molt gran allò, però ara no ho sembla que no ho és tant, doncs hi havia un viver i la meva àvia anava a rentar allà. Allà hi havia el viver, l'aigua. I després ja vàrem passar a rentar allà a l'eixida de casa meu, que vàrem fer com un cobert i ja vam posar el viver allà. Però la meva àvia que rentava sempre tot. Allà, me'n recordo una cosa, allà a Falgars, cada vespre havies de resar el rosari, Abans d'anar a dormir? Venia el senyoret antes de sopar. Caram. I recaçava tothom, els del bosc, el palaites, les criades, tot. No podia pas faltar ningú. Passava llista tots. Allà de fora, aquell era, havíem de resar el rosari. Després sopàvem i després deia, afanyeu-vos que us tancaré el llum, perquè tenia un aparato per fer llum,
I si no te banyaves pas, ja et quedaves les enfosques a mig camí. I cada dia el rosari, cada dia. Passarem ara un d'aquests reculls de vídeos, d'un parell de minutets, de testimonis de dones, i després engeguem amb la segona part. Anàvem al bosc, vaig anar molt de temps a França, a collir fruita. Després vaig plegar d'anar a França, em vaig anar a treballar aquí al poble mateix, al Matadero. Vaig treballar una temporada al Matadero, llavors vaig anar a treballar a la fàbrica. Llavors, a Lledó hi havia l'altra oportunitat, que les famílies benestants, com diguéssim a Can Batlle, a Can Falgàs, a Can Pasqual i a Can Vayreda no tenien tanta família, no. Doncs aquests venien i requerien d'una criada. I deia, no podria venir algun conegut de Lledó? Alguna noia que és més de confiança, no pas a buscar qualsevol. I llavors varen tenir una oportunitat d'anar-se'n a Barcelona, moltes noies. Que aquestes noies, sense saber-ho, varen anar a una escola d'economia i de saber fer menjars, perquè anaven a treballar per famílies benestants d'una gran categoria. Vaig anar a servir a Can Vayreda, que tenien l'Elisabet petita, i jo vaig anar a fer de niñera. I me vaig estar 3 anys, de 15 o 16 anys tenia. Llavors, si podies entrar, per exemple, aquí a Lledó, Can Falgàs, Can Pasqual o Can Vayreda, ja costava una mica, perquè eren molt buscades. No, ens pagava, jo mensualment em pagava un tant, i la veritat que em pagava molt bé, perquè aquí hi havia cases que tenien minyona, no sé si està bé que ho digui, però... Sí. I els hi donaven 14 pessetes, me'n recordo que hi havia una casa que... I jo allà ja guanyava 400 pessetes, sempre. L'única cosa que la senyora me'ls ingressava a la caixa perquè no me'ls gastés. I diu, és de prendre de l'hora. Llavors jo ja vaig haver de posar-me a treballar, vaig anar a servir, vaig anar a Can Falgàs i a Can Falgàs em vaig estar 10 o 11 anys, fins que em vaig casar. I a l'hivern anàvem a Barcelona, a l'estiu anàvem a Falgàs i a la tardor aquí a Lledó. O havies de fer això o havies de treballar al camp. Després en parlarem dels oficis, perquè quan els preguntes a elles quin ofici tenen, et diuen ofici, netejar i cuinar. I no és que en tinguin un, és que en tenen 10 d'oficis, perquè totes elles han cosit, han treballat a la fàbrica, amb els guants, han conduït bestiar, etc. O sigui que han cuidat mainada, han cuidat gent gran. L'única diferència és que... Hem fet una mica de tot. I alguns sense sou, llavors et sembla que allò no és prou digne, no és un ofici, no? Parlàvem abans, la Mariona ens ha encetat el tema de la religió i això, farem una ronda parlant una mica de doctrina, de processons, aquí totes teniu alguna cosa per explicar. Per aquí comencem, Mariona. Mira, anàvem a doctrina fins que fèiem la comunió i després els diumenges també ens hi feien anar i quan sortíem de doctrina a la tarda agafàvem els bancs de l'església i ens anàvem cap allà a Can Nassi Barber a veure Bonanza. O allò Reina per un dia, o això, i ja ens hi passàvem tota la tarda. Ens estàvem allà, és l'única distracció que teníem, llavors ell tenia una tele i s'emplenava així, I us feia doctrina el capellà? No, hi havia la senyora Maria de Can Notari, la meva senyoreta, i dones que hi havia més grans allà, n'hi havia per edats, ens feien allà a l'església. I després, antes de fer la comunió, mossèn Delfins la feia dalt, allò que és d'en Baldiri, el que és Sant Joan ara, allà dalt, ens la feia. Quant de temps hi havies anat a doctrina? No sé, sempre tenia mal de queixal, vaig quedar l'última, la petita vaig haver d'anar l'última, sempre tenia mal de queixal, no hi podia anar-hi mai. I la grossa ja va ser quan vaig quedar tercera i llavors vaig poder portar el pendó per la professor. És a dir, les que quedàveu primeres a doctrina... Sí, les 3 primeres, la primera portava el pendó, el pal, i les altres dues boles que penjaven.
I aquell cop vaig poder anar més endavant. Molt bé. Però, com que sempre estava malalta, mal de queixal, no anava mai a doctrina, vaig quedar l'última, la primera comunió quan era petita. I el dia de la comunió em vaig aixecar amb un llavi així esbotit, per acabar de fer més guanys. Sí. Però bueno, mira, també van passar. I la Carmen sí que ens recorda moltes de... A doctrina s'hi anava fins abans de... De fer la comunió? Bueno, de fer la comunió petita i després encara hi anaves fins que havies fet la comunió solemne. Sí, la comunió solemne. I tu anaves a guaitar la televisió. Nosaltres, en sortint de doctrina, anàvem al cine. Ah, bueno, sí. Clar, és molt diferent. Sí. Sí. I bueno, hi feien... Sí. Fèiem bonança, fèiem un dia, i bueno, hi posaven... I a doctrina hi anàvem aquí, passàvem aquí a la Xida d'Amboada. Sí. Anàvem allà, que era la Sibèria, en dèiem nosaltres. Però al cine, que dius allà, que era del capellà. En Pitu Sastre penjava quadros a baix a sota el sindicat, i si posava 2 rombos ja no podies anar al cine. Si hi havia més d'un rombos ja no et deixaven entrar, havies de quedar al carrer. Això que diu de promocions. Sí. Sí, venia la Quaresma i bueno, tu havies d'anar a Rosari cada dia i hi havia... Anava a Rosari, hi havia els sagristans que feien 2 nois i 2 noies, sagristans. Jo em vaig ser penso que tenia 16 anys. I em vam ser en Jaume Tanasi, en Boris, l'Enriqueta Cabré i jo. I què fèieu, I les anàvem sagristans? cada dia, havíem d'anar a Rosari. I els sagristans podàvem anar a cada cantó de baix a l'altar. Llavors, com venia el Dolors, pel Dolors, no era festa, però a la mainada feien la comunió petita. I ens havíem de vestir, de sagristans. Anàvem aquí amb la senyoreta de la farmàcia, i ella ens posava aquella pinta, bueno, aquella peineta, aquella pinta i la mantellina. I llavors, clar, havíem d'anar de negres, no en teníem nosaltres tot això. I jo portava el vestit jaqueta de la Remei Xicomerlo i una brusa blanca de nilon, que la brusa era meva. I llavors la mantellina, la senyoreta en tenia una, però l'altra va dir que no, em varen dir que la portava de la Quimeta de Can Roure, de pagès, la mare d'en Jordi del mecànic. Sí, me la va deixar la seva mantellina de casar, que era molt maca, d'allò. I portàvem això, i el dia del Dolors ens havíem de vestir. I després ens havíem de vestir com feien la promoció, perquè va haver anys que la feien pel dijous sant i els altres anys per el divendres. Llavors ens havíem de vestir. Després feien la promoció, el Sant Crist el portava el Llambert Selva, el pare d'en Ferriol, doncs perquè el Llambert Selva podia... I el passàvem per tots els carrers, portava el Sant Crist i en Joan Grapal i en Jaume Catalina al costat, el aguantaven per cada costat, i llavors anava una persona, un home penso que era, amb una banqueta i cada estació ell reposava. Llavors els sagristans anaven amb un cantó del Sant Crist, un amb un cantó i l'altre a l'altre, pel ciri. I les sagristanes portaven, penso que era de Can Notari allò, no sé com en diuen, d'això que hi va a la Mare de Déu del Dolors, amb el Sant Crist, i llavors homes a dintre, molt d'homes a dintre sí, hi havia una finestreta al costat i en Joan de Cal Petit, el padrí d'en Quico, per dir, perquè els anava guiant i allò anàvem fent així, saps? Anava echant així. I a sota hi havia els que el portaven. Sí, i passàvem, el carrer d'aquí de Can Falgàs, ara han canviat el nom, cap a carrer Gran, la plaça, cap a carrer de Figueres, Serra, placeta de Sant Feliu i cap a l'església. I ja estem. Si havies fet de processó Cabanelles o ja eres aquí a Lledó? No. Tu ja les havies viscut aquí? Jo de Cabanelles només tinc... Vaig anar a doctrina fins a 11 anys, que vaig fer la comunió segona, la segona comunió, que en deia, i després ja no. I quan sortíem de doctrina ens quedàvem, ja t'he dit, a ballar. Nosaltres ho fèiem diferent, ens quedàvem a Can Vilar a ballar. Hi havia una gramola i tot el jovent que anàvem a doctrina, vinga, com disfrutàvem allà ballant. Això sí, quan se venia d'entrada de fosc havíem d'estar a casa. Però bueno, ens ho passàvem bé. Jo aquí a Lledó no, amb totes aquestes coses, sé que s'han fet, però tampoc... Havies participat aquí a Lledó amb les alfombres de Corpus? Sí, i tant, i tinc fotos que havia ajudat a les germanes i tant, això sí. Però això, esclar, ja era aquí. Això ja és més cap aquí.
que he col·laborat en tot el que ha sigut. Això sí, corpus i professors. I processons, també. Molt bé. Maite, quin record teniu vosaltres Jo de tinc el bon doctrina? record de Corpus, sí, perquè... O sigui, les vigílies ja anàvem a buscar ginesta i rodó, rodó que fèiem així per tallar. El posàvem a terra que s'assequés i cada carrer es feia un dibuix i es feia la seva alfombra, a més de la plaça. La plaça se'n feia una de potent. I després, al nostre carrer, cap allà a Can Celdoni, es feia un altar, que la senyora Costa ens donava els estris per fer-lo. A Can Pasqual se'n feia un altre, aquí a la plaça se'n feia un altre, i no sé si me'n descuido... A Can Monfill. Ah, veus? I esclar, no sé, era un procés que a mi m'agradava, ja ho sé que eren professors, però mira, era una cosa que et diverties i ens ho passaven bé. Aquí a la plaça el feien les nenes de col·legi, doncs. Sí. I l'alfombra del mig de la plaça, el nen. Sí, això la Quimeta m'ho va comentar. Jo això no me'n recordo. Sí. Qui els feia, els dibuixos? Qui dissenyava aquests? Cada carrer tenia un dissenyador, tu. Allà al nostre... Sí. Al nostre carrer, a dalt allà a Can Monfill, diguéssim, feien sempre una rodona i llavors d'aquella rodona baixava tot el carrer, no? Veien una tira que baixava. I el dibuix el feia el Pito Sastre, sempre. Sí, va dibuixar. I llavors nosaltres ajudàvem. I llavors això que diu d'anar a buscar rodó i ginesta, a l'escola, els petits, els que eren més petites, doncs, anàvem a buscar rodó. I els que eren més grans anaven a buscar ginesta. O sigui, ens passàvem, no sé, un dia, dos o dos, anant a buscar rodó i ginesta i escampant-te'l allà, perquè no es marfís i tot, per fer el... Ja estava bé, també. I la gent posaven les vanos més maques que tenien en el balcó, a la finestra. És veritat. I jo l'any que vaig fer la primera comunió, després va venir Corpus, no el van fer per Corpus, va venir per Corpus i ens van fer tornar a posar el vestit de comunió el dia de Corpus, passejant-se per allà al mig de les... Clar, perquè quan feies el professor ja ho escampaves tot, ja estàvem, ja tot quedava barrejat i ja s'havia acabat el dibuix que havia estat tant de temps fent-te'l, no? Doncs ens va fer posar el vestit de comunió i apa, com si féssim la comunió, perquè normalment ho feien per Corpus, deien, però com que no era Corpus, quan ho van fer, era com si l'haguessin fet 2 vegades. I hi havia més celebracions, no? Sant Sebastià, Sant Antoni... Sant Antoni també. Sant Antoni era més d'allò que no pas Sant Sebastià. Sant Sebastià també anava sempre, però bueno, ens feien posar ja quan anava jo al col·legi, així, tots en fila i cap a l'església. Hi havia molta gent i la gent amb els animals els engalanaven bé i en venir. Llavors hi havia el Pabordes, que érem en Joan Ballís, i l'Envert Selva, el pare d'en Ferriol, doncs. I ells aquells eren Pabordes, i venien d'allò, els animals, i la gent un portava un pa, l'altre portava una llonganissa, l'altre portava un conill, en fi, i ho cantaven. Sí. I m'heu explicat que també cantàveu les caramelles, passàveu pels carrers... Què passava quan arribaven a Can Pasqual? Jo era jove, això jo no cantava pas. Sí, passaven a cantar les caramelles i jo me'n recordo que cantava allà, esperaven a sota el balcó de Can Pasqual i pujaven, cantaven i llavors pujaven així amb un pal, lligaven una panereta, així engalanada i així, i la pujaven i Can Pasqual hi posaven un xai amb un llaç vermell. I després, això per Setmana Santa, que vam dir del Salpàs, aquí a cada d'allò devien fer cada sector, no sé, però aquí a Can Celestino hi havia, doncs, aquí a la placeta de Sant Feliu, dalt les colònies, sabeu, l'església, hi havia una roca, allà parada, allà a la paret, i portava la gent, i anàvem tot aquell entorn d'allà, i anàvem i portàvem un bol o un plat de sal i una ampolla d'aigua. I després, abans, clar, si regalaven una Mare de Déu, una cadena i medalla, un Sant Crist, el que sigui, no es podia posar sense que es fos beneït. I ho posàvem allà i t'ho beneïa. I llavors, beneïa aquella sal, l'aigua i tot el que hi havia allà. I després, ells ja portaven també un bol gros i agafava sal de cada plat i aigua de cada ampolla, i ja feia una bona pastarada allà de sal i així, llavors anava a beneir les cases. Qui donava ous, qui donava cèntims, qui donava... i ja estava.
I ara tot això ja no es fa pas. Una Sí, cullerada pels de masos sal, també passaven. Pels masos també passaven. I pel masos també passaven, que em vares dir que no passaven pel casa teu? A casa meu no. Sí, no, pel masos passaven. I ja els hi donava Una molts. cullerada de Sí, sal. sí, el maso més aviat que I us tenia, venien a beneir el bestiar, també? Sí, i tant. Sí, amb una cullera tiraven poc, Sí, ell així no sé què deia i tiraven d'allò de sal. El sal pas. I després quan érem un altre, no sé, perquè a la plaça així també compte que devia fer un altre... Pastarada, no? Sí, perquè amb aquella d'allà dalt el sol no hagués pas tingut per tot el poble. I pel mes de Maria també? Mana? Què fèieu pel mes de Maria? El mes de Maria? Sí, anar a Rosari. Sí. A pregar. I vinga a resar, i vinga a resar. Tot era l'oració. Sí, anar a Rosari, llavors allò passaven una estampa, allò Sí, tenien tiraves estampes. i em feies, jo no sé per les que tenia, no sé per Col·lecció les d'estampes, perquè cada vegada que anaves a Rosari... tot el mes de maig, el mes de Maria. Ai, a Mariona ens ha Rosari, portat que una digui. peineta i una, Ah, sí? i una mantellina. Això és el que portava la Carmen, De què? però era de la padrina, de Cal Esteve. Bueno, la padrina del meu home, no és pas... No, jo no la portava. peineta, Jo no la el que portava. portaves, no portaves quan feies la filla allò de Però no Maria. pas aquesta. No, aquesta és de la padrina Semblant, de Cal Esteve. semblant. I la mantellina que no l'he pas desplegada perquè no sé pas si... Però no, vols dir per anar pa molt gros? No ho sé, no ho sé. Jo l'he trobat aquí a la capsa i l'he portada. No ho sé, deia que la deixava... Home, clar, té un retrat que sí. Deu ser de quan es va casar. Em penso que era de la padrina de quan es va casar. Ui, no, I això què dius que és, això? aquella que jo portava m'abrigava tot això. Tu, Carmen? Perquè eres més petita, no? Què és això? Una mantellina? Això és mantellina. una pollita. Anaves a missa a la missa, Es veu que tot això de les processons ho va acabar amb mossèn Delfí. Sí, amb la peineta aquesta. M'han explicat que mossèn Delfí era el més progressista. No, ja ho plegaré. I tenim una prova documental, Jo també no? tinc la de la meva mare, Sí, però bueno, molt més petita. jo, no és meva això, és una carta que va escriure mossèn Delfí el 17 de gener del 74, Ja te la parlaré. diguéssim, els amics i coneguts de Roses, Lledó, Castelló d'Empúries i la comarca. Només us llegiré un trosset petit perquè és molt llarg, però vull dir, perquè mireu què deia. Diu, a més de dir moltes coses, no? Perquè jo, comptant amb el canvi de la meva situació personal, voldria ser per a tots la mateixa persona, el mateix amic. De moment la vida ens separarà, però seria molt més greu i dolorosa la separació de convenciments, de criteris, de persones. Seria bo, sens dubte, haver pogut parlar personalment amb molts de vosaltres, de tota la meva situació. Alguns lamentareu i estranyareu que no ho hagi fet, fer-vos càrrec de les meves circumstàncies, i no ho atribuïu a la manca de confiança o d'amistat. En aquests moments calia la discreció i evitar el safreig. Però això només és un tros, vull dir que és una carta que va enviar... Resumir des comptes, que es va casar. Expliqueu, ara volia dir, expliqueu el context. Sí, esclar, es va treure de capellà i va enviar aquesta carta perquè tothom ho sabia, però llavors ho va fer oficialment, diguéssim. Oficialment, exacte. Va enviar una carta de renúncia a totes les cases, no? Bueno, jo no sé si és totes les cases o algunes. A mi me l'han donat, la Neus de Manonell me l'ha deixada, però jo no sé si era cada casa, això, No, a casa no, jo no tinc pas cap, jo no. És que anaven a missa. Vale. Qui és aquesta? Vale. Perquè se'n va anar a estar a Castelló. Sí, per les cases també. Molt bé, molt bé. Us en diria casar les cases que anaven a Aneu missa. prenent nota aquí Era al de públic, que Castelló. després al final ens apuntareu, us donarem el torn de paraula. Mariana us passarà el micro i voldrem sentir també les vostres aportacions. Si un tema ocupa moltíssim les dones de Lledó o les ha ocupat, és el tema de la costura, del corte confección. Aquí tothom més o menys ho ha viscut d'alguna manera, però especialment m'agradaria que comencés a parlar d'aquest tema l'Assumpció, perquè ella té fama de molt bona modista. Bueno, jo, mira, quan tenia 15 anys, la mare em va dir, nena, hem de fer un pensament. Has de mirar d'aprendre un ofici, alguna cosa. Jo li vaig dir, ostres, mare, m'agradaria molt ser peluquera. Diu, peluquera, nena? Si tota la vida t'ha agradat molt anar a cosir, inclús tenia una veïna que feia de modista, i jo de petitona ja feia els vestits de les meves germanes i els hi feia els brodats i sempre m'hi havia fixat molt amb el cosir. Diu, hauries d'anar a cosir.
Bueno, mira, sí, vaig mirar una casa a Banyoles i me'n vaig anar a cosir a Banyoles, a prendre el corte. Però quan vaig ser a Banyoles vaig prendre el corte i m'hi vaig quedar més perquè dic, ostres, qualsevol se'n va cap al mas, podent estar allà. Home, i tant. Amb el bé que m'ho passava, aquells balls que hi havia i tot plegat, em vaig quedar més anys a Banyoles. Quan vaig arribar al poble, a Cabanelles, em vaig posar a cosir, vaig cosir 2 anys. Vaig fer amb les nenes que anaven a escola, les mares venien a casa, triaven la roba, ja me la portaven, la robeta de pata de gall color de rosa i blanca, i jo els hi feia les bates per anar a escola. I com que també havia après de brodar, també em va fer anar a aprendre de brodar, ja li feia els brodats aquí dels noms i així. Després també vaig fer els vestits de les nenes que varen fer la comunió. La comunió la va fer la meva germana i 2 nenes més de cases d'allà. No ho dic, però totes valen voler anar iguales, amb diferent color, però la mateixa roba. I bueno, i també els hi vaig fer a la comunió els vestits. I bueno, la gent que hi havia per allà. I vas ensenyar també a cosir. Tu també vas ensenyar a noies a cosir, Allà no, aquí a Lledó. Aquí a Lledó. A la Lleugera, aquí a Lledó, quan vaig ensenyar a cosir. Aquí a Lledó vaig cosir 5 anys. I venien nenes a cosir, sí. Venien nenes que també es varen voler fer els vestits un any per la festa, se'ls varen fer elles. També la mateixa roba, però amb diferents colorets. I també estaven molt contentes. I sí, me varen ajudar molt. I tinc entès que t'han fet encàrrecs molt especials, també, aquest poble. Sí, hi va haver una senyora, que jo sempre tinc la paraula senyora en vez de dona, perquè mira, ens havien ensenyat així, que va voler un vestit jaqueta vermell i un sombrero igual que el vestit. I li vaig fer, carai, que li vaig fer. També vas fer un barret, o sigui. I un barret, sí. I va marxar molt contenta amb el vestit jaqueta vermell i el barret. Molt bé, molt bé. I bueno, sí, moltes coses havien fet. Però aquest eren mides normals, o sigui, jo tinc entès que també t'han fet fer coses de mides XXXL. Ah, sí, vols dir els gegants, no? A veure... Un dia me crida el Pitu, que aquell llavors era l'alcalde, ell, i el secretari, i me varen dir que si volia que em presentés a l'Ajuntament. Jo no sabia pas ni de què em parlaven ni què volien. I vaig anar-hi. I ja tenien allà a la taula una roba estampada, allà. I diu, ui, Assumpció, en tenim ganes de gegants. Diu, a veure, ens hauries d'ajudar a triar la roba, a veure què et sembla. Que allà, bueno, sí. Però jo no sabia pas que volguéssiu fer gegants, no m'havia pas ni enterat. Diu, a veure, què et sembla? I vàrem estar parlant allà un bon rato i vàrem anar decidint. I me diu, què et sembla? I els metros que hauran de menester? Dic, home, jo metros que s'hauran de menester, si no veig els gegants no ho sé pas. I quan varen tenir els gegants fets, me'ls varen portar a casa. A dalt, al cosidor, que cosíem a dalt, 2 pisos, em varen pujar allà, encara sembla que els veig, el secretari i l'alcalde, en Pitu. I bueno, i allà vaig prendre mides i sí, els gegants van anar endavant. Bueno, molt bé. Però quan me va arribar la quantitat de metros de roba, em vaig veure mig espantada. I vaig dir, ostres, això jo sola, impossible. Quan agafava la roba d'aquí, se m'anava d'allà. I vaig demanar amb una dona que li tenia molta confiança i que era molt bona dona per mi, i tenia una gran amistat, i era la mare de la Maite Gual. És veritat. La seva mare me va ajudar. I entre totes dues varen fer els vestits dels gegants. Es varen inaugurar, aquella festa va ser molt maca, i jo també molt agraïda, ja em diràs. I molt contenta i molt estufada. I tens un record, no?, que tu... Sí, mireu-vos, aquests gegants, mireu. Llavors l'alcalde me va obsequiar, me'ls va fer i ens va portar, i diu, mira, portem l'exclusiva, diu, la tindràs tota la vida. I mira, i són aquests, la parella. Sí, mira. I els mateixos colors de roba i tot plegat. Sí, tot igual. Però un pilot de roba que no vulguis saber. Ja veuràs. Però bueno, també ens vàrem sortir. I tant. I ara que parlàvem de mides, XXL i mides normals, també tens un testimoni, no? Abans dèiem que l'Assumpció té, que algú d'elles té apamades totes les dones de Lledó, no? Explica'ns això, explica'ns què tens aquí. Ah, què vols dir això? Sí, què és això? Bueno, això és la llibreta d'això, de com vaig anar a prendre el corte i confecció, però aquí hi ha totes les meves clientes. Clar, amb totes les mides de dalt a baix. Totes. Hasta jo. En tinc... I hasta tu, i tant que sí.
N'hi ha més de 60, de clientes. I venien també de Cistella, de Vilademires, i alguna de Navata. I la veritat, quan vaig plegar, perquè vaig fer 5 anys, quan vaig plegar hi va haver una senyora que també me'n recordaré tota la vida que em va dir, que era la Montserrat Reixac, ja ho puc dir-ho, que també l'apreciava molt, i em diu, nena, però com ho farem ara sense tu? Dic, no et preocupis, dona, ja em venen de bons i fetes, perquè era molt bona clienta també. Però bueno, no, un pilot, I un matrimoni també va venir un dia la senyora i diu, mira, saps què m'ha dit el meu home? Que mai havia d'anar tan ben vestida com ara. Bueno, mira, millor. I jo, clar, ben contenta. I després vaig plegar, perquè el meu home sempre ha estat molt un pagès gros. Sí, I va voler amb la seva gran fruitereda sempre, i per això de mica en mica vaig haver de plegar, perquè vaig dir, guaita, jo no puc estar aquí i estar a dalt. Que quan vaig haver plegat de la fàbrica, també em varen tornar per si volia tornar a cosir. Però els hi vaig dir, no, no pot ser. Jo sabia que la família, en havia d'arribar una personeta molt important a la vida de la família, que va ser la Mei, que no sé si és per aquí. Sí que és per aquí, sí que ja l'he vist. No hi és, la Mei? No ho sé, sí que hi és. I no vaig voler tornar a continuar de cosir perquè ja en tenia prou i vaig estar molt per ella i vaig estar molt feliç amb ella. Molt bé, fantàstic. I així. Ja està. I ja està. És la meva de cosir. Molt bé, gràcies, Assumpció. I hi ha tot de gent també que havia cosit biquinis, explica'm això, de les samarretes. Perdona, jo també havia fet de biquinis, de biquinis del sastre. Sí, cal sastre. Però això era abans quan estava amb els sogres. Però després vàrem canviar de casa, vàrem anar al carrer Cabanelles, que és allà on està mare, i llavors ja vaig poder actuar com me va donar la gana. Esperar per tu. Et vas independitzar, vaja. Exacte. Rosa Maria, explica'ns. Això de cosir, jo anava a cosir amb la Lita. De veritat. Jo també. En tota la colla, la nostra colla, doncs, de la meva edat, no sé quants anys teníem, 13 o 14 anys o així, o no sé, alguna cosa així. I tot el que sé de cosir m'ho va ensenyar ella, i allà ens ho passàvem superbé. Superbé, Ens ho passàvem molt bé, perquè una deia una cosa grossa i l'altra de llavors, i anàvem fent. I llavors venia una hora a la tarda, que escoltaven, a veure si me'n surto, Espera't, ho he d'engegar això un moment, espera't, aviam si me'n sortiré. Que només de començar la música, només de començar una mica la música, ja tot és calleu, silenci. Ja s'acabava tota la tonteria que teníem i tot el dia, i tot és allà. Ara ja no puc pas. A veure si ho faré bé. L'Aurora Maglot, la Maria Àngels de Can Quico. Només sentíem això i ja callàvem totes. Això i les novel·les, no, també? I les novel·les, no? Les novel·les no tant, però l'Helena Francis era sagrat, perquè, no sé, ara ho escoltes i sembla molt... Simplemente Maria. I molt bé, ens ho passàvem superbé, de tant en tant fèiem campana perquè dèiem, avui no vindrem perquè anem a Manol, No vindrem perquè anem a Manol. Llavors ella, molt jove també tenia moltes ganes de... I no, tinc molt bons records d'allà, Totes també ens vàrem fer un vestit, al final, i, si feia calor, a vegades sortíem allà a la terrassa a cosir, i mira, com que ja érem totes de la colla i així, i ella també era molt agradable, doncs... I per Santa Llúcia, celebràvem Santa Llúcia, la festa. Ah, sí, Santa Llúcia. Això no me'n recordo. No podíem pas cosir. Pagant una dolça per cada un. Portaven un palo de nata i llavors a la tarda allà tancàvem allà el cosidor i fèiem Santa Llúcia. Perdona, puc continuar d'això dels vestits? Perquè ella devia tenir de... Nosaltres podíem ser les últimes. Nosaltres podíem ser les últimes. Li donarem la paraula a l'Assumpció i després ho reprenem. Digues. Que tenia a cosir, 4 nenes me venien i m'ajudaven. I quan se va venir, no sé si era per Nadal, perquè aquella roba era de punt i era d'hivern més aviat. Eren 4 nenes, però 3 es varen voler també el vestit, es van triar
perquè venien el viatjant de Can Mates de Banyoles, amb la maleta, i allà triaven la roba que volien. I aquestes 3 nenes van voler el vestit igual, però amb diferents colors. I se'ls van fer elles, Jo els hi vaig tallar i els hi anava fent, però se'ls van fer elles. Totes 3. Segur que tenen fotos d'aquestes. Segur, no sé si n'hi ha cap per aquí d'aquestes. Si vols dir els noms... Una era la Maria Àngels, de Can Quico. Sí, qui és, per aquí. Segur qui és. La Maria Àngels. Espera't, ara... L'Aurora. L'Aurora. I venia la de Can... Hosti, ara no me n'recordaré. Digue'm, ajudeu-me. No, és que no ho sé jo. La Lídia, la Lídia. Ja us ho diré quan l'Aurora... Maite. Jo no me'n recordo. Tenim que pensar també que una modista que hi havia a Lledó era la Margarida Manel, la mare de la Maria del Raconet. Més tard va fer confecció ella, però també era modista. Jo me'n recordo que la meva mare hi anava molt a cosir a casa seu i ens feia molts d'arreglos nosaltres. De trajes del meu pare ens feia vestits i jo també és una cosa que tinc que dir perquè m'ha quedat al cap, diguéssim, només això, només aquest apunt. Molt bé. I la Mariona, que havia cosit samarretes d'escopes també, no? Amb la Quimeta em van fer una colla aquell any. Ui, sí, que tinc de fer samarretes d'escopa. I bueno, ho vaig començar amb biquinis, però també feia de tot allà cal sastre com la Quimeta. Ella muntava, jo cosia, tornava a vores. Ara que estem parlant de feines de casa, o de fora de casa, si voleu també fem una mica de repàs d'aquestes tasques que heu fet a fora, o sigui, com deien en el vídeo abans, si volies cotitzar, si volies tenir un sou, doncs havies de sortir de casa i d'anar... Sí, bueno, nosaltres vam fer una granja i la vaig posar el meu nom, Perdona, la Maria Àngels, l'Aurora i la Teresa de Can d'Alvira. Ja t'ha vingut, perfecte, molt bé, ja ho tenim. Mariona, ens deies. Sí, no, van fer una granja i van posar el meu nom perquè jo tingués seguro per poder cobrar un altre dia, encara que fos d'autònom, només tingués alguna cosa. Com parlàvem de collir 9.000 ous diaris, doncs és aquesta senyora manualment. Manualment. Després el meu home i en Jaume de Can Borjó també van fer una cinta i ja els acollíem assentats, però els acollíem igual. El que passa que no era anar jocat i niu per niu, que la gallina pessigava, el gall t'abordava, era molt... Però bueno, també vaig tota la joventut, 20 anys. Però bueno, les coses venen com venen, a vegades. I has estat a la fàbrica també? Havies estat tu en el teu cas, no? No, vaig anar un cop a França amb la meva mare, que feia de pitxon, que tenia una cosa que pitjava les amals, que ja no em cansava per gaire, però bueno, vaig cobrar, vaig guanyar un rellotge de pulsera. I després ja vaig anar a cal sastre a cosir i ja m'hi vaig quedar fins que em vaig casar. I després de casar-me penso que hi vaig anar un any més o 2 i ja vaig plegar llavors, ja van fer les granges i ja va venir l'altre. També havies anat a servir alguna casa, no? Allò que dèiem abans, que heu fet una mica, heu tocat totes les tecles. Sí, però vaig anar allà a fregar i ja me'n falta baixar peu, no. Doncs no quedi. Ja m'agradava, però... No. Rosa Maria, explica'ns una mica, que tu feies, en comptes de fer la barema, a França tu la feies a Empúria Brava. Sí, jo anava a Empúria Brava, el meu pare ens va comprar una botiga, la meva germana i a mi, i anàvem a l'estiu allà, a treballar, de 10 del matí a les 12 de la nit, de dilluns a diumenge. I llavors, quan veníem aquí a Lledó, i a vegades per la festa, i dèiem, ai, que estàs blanc, que no sembla pas que estiguis a estiuejar, tu. Com si estéssim de vacances, saps? I d'allò. I llavors, a l'hivern, uns anys, abans de casar-me, doncs anava allà a la fàbrica perquè la Lourdes, que era parenta meva, la Lourdes, com es diu? De Can Serra. De Can Serra. Doncs me va dir un dia, vols venir allà, que tenim molta feina, si vols venir als matins o així, i llavors li vaig dir que sí, i anava als matins allà. Llavors, quan era hora d'anar a Empúria Brava, m'anava a Empúria Brava, quan tornava, li dius, què, vindràs o no vindràs? I llavors, saps, ho tenia així una mica combinat. I tot el que he fet. Bueno, sí, més o menys. Maite, explica'ns el teu pas per l'Ajuntament, també. Bueno, va ser una legislatura, això, vull dir, i va ser una mica complicada, perquè, esclar, llavors hi va haver el canvi de metge, estàs acostumat a un metge, va venir en Carlos, hi havia la farmàcia, el metge i el farmacèutic topaven, esclar, llavors hi havia gent que no estava d'acord amb el que deia el metge, i anaven a la farmàcia i el farmacèutic els deia el que volien sentir. I esclar, vull dir, ens va tocar una legislatura una mica complicada, però a part d'això, bé, i també estàvem
amb ensenyament, també, que treballàvem els de l'associació de pares. Va estar bé, va estar bé. Teniu alguna cosa a explicar també, una anècdota? No, tinc els estatuts, els primers estatuts de l'associació de pares que hi va haver aquí a Lledó. Teniu un mèrit també, no? Vau anar a ensenyament. I llavors amb la Maite, que ella estava a l'Ajuntament i jo era de l'APA, abans era l'APA, llavors va ser l'AMPA i ara és la AFA. I ara és l'AFA, doncs l'APA. Vàrem anar a Girona, a ensenyament, a mirar si ens podíem posar un professor o una professora de gimnàstica, perquè no es feia gimnàstica llavors. I vàrem anar ella i jo, de part de Lledó, i llavors hi vàrem anar a Navata, 2 de Navata i 2 d'Ordis, em sembla. I cap allà, i llavors ens van posar un... Us van fer cas, vaja. Sí, un professor d'això. Sí. Després una cosa, jo volia dir que no s'ha de passar per alt que hi havia la fàbrica del fil aquí dalt, l'Enginy Ferrer, que hi havíem treballat, vull dir que va ser una de les primeres feines que vaig fer jo. Primer jerseis a casa i hem acabat la fàbrica d'Enginy Ferrer de Banyoles, que ens van dir que... Diu, la posarem provisionalment a l'església de dalt, que tu dius, perdona? Doncs sí, allà. I llavors la fàbrica no ens la van fer mai, però ens van posar les màquines a dins i, esclar, de fer jerseis, que cunyaves un tant per jersei, si t'equivocaves el havies d'escórrer i no et cobraves un duro, anar allà ja va ser un pas gros, perquè allà anaven a la llei, vull dir, ja pagaven les 44 hores setmanals que fèiem, les hores extres i tot això. El que passa és que, esclar, mai de la vida dins hi van posar extractors i tot això i també ens perjudicava això. I la fàbrica no ens la van fer mai, i allà també vaig treballar-hi uns bons anys. I al final també s'ha de dir que vaig treballar a Can Quico, amb la tonteria, 22 anys. Déu-n'hi-do. Sí. Van sortint coses, van sortint oficis aquí. Sí, van sortint. Carmen, que fa estona que no xerres. De què? Explica'ns la feina que feies tu de joveneta. La feina que feia jo, mira, 14 anys vaig plegar de col·legi, a 15 anys vaig començar d'anar a França, a Bremes, i després l'hivern estàvem a casa a ajudar a la meva mare el que... I bestiar, dèiem, Bestiar, també teníeu. No, quan jo no era casada, no, només teníem un porc per matar i prou. I després, cada any anava a França, i llavors anava a Bremes, i després anava com qui tenia una tia, llavors anava amb l'abricoc, però no pas acollint, amb un expeditor. Un expeditor que venia de molt lluny, i allà arreglàvem l'abricoc, anava del primers de juny fins al primers de juliol. Els encaixàveu? Què fèieu? Sí, els havies de triar, si eren els més petits els havies de treure, si n'hi havia un de tacat, només posat així, no com el préssec, perquè el préssec d'això. Després, mira, a França, cada any a França, i llavors, quan va venir, que vaig tenir 17 anys, em varen dir que havia de fer el servei social. Que no em feien pas el passaport sense el servei social. I això volia dir que s'havia de fer què? Sí, i el vàrem fer amb l'Angelina. No sé qui és, la germana d'en Ferriol, que ja és morta, que és de la meva edat. Que havíeu de fer la canastilla famosa, no? La canastilla, sí. El servei... Havíem d'anar, anàvem cada dia, allà amb la senyoreta Maria de Can Notari, mira, ens ensenyava, esclar, com en diu, com a conferència, I després vam haver d'anar a Girona, es van examinar, i vam entregar la canastilla, que... I així tenies dret a tenir el passaport. I llavors ja em varen fer el passaport. Llavors, l'any que tenia 17 anys, ja d'això. Llavors vaig anar a 18 anys, llavors ja el meu pare es va posar malalt, i després, a 18 anys, vaig anar a Illa. Aquí a Catalunya Nord. Sí. No tenia puesto, però la Lola Petit em va donar la plaça. Va dir la meva mare, diu, ja et donaré la plaça perquè pugui la Carmen anar a guanyar el pa. I llavors em va donar la plaça a mi i vaig anar 4 anys a Illa. I d'això vas cotitzar i segurament has pogut cobrar una jubilació? Sí, ara cobro de França. I llavors vaig anar 4 anys a Illa fins que em vaig casar. I mira, ja està. Vull dir que... Sí. Molt bé. Hem parlat de moltes feines i deures, però potser és també... I encara el primer any que em vaig casar, vaig anar a Bremes. El meu home diu, vols anar a Bremes? Sí, me'n vaig a Bremes i Vilamolacra.
i ja estava del meu noi. Ara Ho vaig anar d'això veient. justament volia parlar d'embarassos i de parts, perquè això és una cosa que els homes no han Sí, però pogut esclar, parlar, tot, sí. i per tant nosaltres sí. Sí. Comencem per la Maite, si vols. Maite, sí. com es feia aquí, qui t'acompanyava en l'embaràs, qui t'acompanyava en el part, A l'embaràs bàsicament el portava el senyor Ferrés i la senyora Juanita de Navata. Tu els vas tenir aquí a Lledó, no? Tu ja els vas tenir a Figueres. Sí, però amb els embarassos... Nosaltres encara a casa. Ara vindrem, Carmen. I per exemple, anaves amb el senyor Ferrés i ja et Vaig deia, massa de pressa. quan has tingut la primera falta, tal dia, tu pariràs d'aquí a aquí, 4 dies de marge, pam, ho endevinava. Et feia fer analítiques i si et faltava ferro o vitamines o alguna cosa, cap a Can Celestino, banderilles al canto, i llavors, quan t'ho deia, anaves a casa la senyora Juanita, a Navata. La senyora Juanita et visitava en una habitació normal i corrent, que hi tenia la seva roba, que planxava, que cosia, estirada allà al llit. A casa seu. Res de camilla i res de res. T'escoltàvem la trompeta, no sé què, més endavant ja et feia el tacte per si la criatura anava bé o no anava bé. I jo, amb els meus embarassos, vaig anar una vegada al ginecòleg, als 7 mesos, a Manvila. Una, a cada un. I el bo era quan ja et posava, bueno, et anaven visitant, tot anava bé, quan et posaves de part, o et pensaves que et posaves de part, anaves a la senyora Juanita. Si era part, pam, cap a Figueres. Ella pujava amb tu al cotxe i anaven cap allà. Quan arribaves no tenies pas que cuidar de res. Ella ja se'n cuidava del quiròfan, d'això, d'allò, i el metge, si tot anava bé, ni el veies. I et venia a visitar els dies que estaves a l'hospital, i el que jo recordo molt també és que quan arribaves a casa venia, t'ensenyava a banyar la criatura, li curava el malic, et curava tu perquè et fotien cada cop d'estidores que no s'hi pensava pas gaire. I vull dir, més o menys, els meus embarassos, aquest record tinc jo, diguéssim, Sí, que la Juanita era una autoritat. Ostres, i tant, i res de epidurals ni punyetes d'aquestes, no. A lo viu. I el que diu ella, cop d'estidores i anar marxant. No s'hi pensaven pas gaire. No. També cosien aquestes. Sí. I el senyor Ferrés també de vitamines, bueno, a mi me'n va donar, com que quan era petita estava molt prima i em volien fer engreixar a casa meu, entre la meva mare i el senyor Ferrés em volien fer engreixar. I deia, mira, amb això ja veuràs que s'engreixarà. I res. Ara, aquest mes, s'ha d'engreixar de 2 quilos o menys, res, i al final va dir, deixem-ho estar. I llavors, com vaig estar embarassada, va dir, ara sí que la farem engreixar, ja veuràs. Em vaig engreixar, mira, pesava 42, vaig arribar a 60 quilos. Sí que es va engreixar, llavors. I la meva filla pesava 2 quilos 600. Sí que et van fer Mira, engreixar. sí, em van fer engreixar, però cada dia una injecció de no sé què, de bacallà o de no sé què, de fills de bacallà. Bueno, de tot em van donar. Jo estava com una bota, però la nena era així petita, o sigui, em va fer engreixar a mi, no la criatura. Sí. I quan anaves de part, què recomanava aquesta senyora Juanita? Ella era com la mestressa d'allà a l'hospital, no havies pas, perquè jo, quan vàrem arribar nosaltres, em va dir, ui, està tot ple, no hi ha cap habitació ni res, però espera't, va dir. I d'allò, diu, va, ja en tenim una. I cap a l'habitació. L'avantatge que tenim era aquesta. Que ella era, esclar, ella portava tots els pobles de... Algú de vosaltres m'ha explicat que si encara no anaves de part, t'enviava cap a casa i deia, menja, beu cava i camina. Frega, que tu dius, tinc de part i tinc que fregar. Ja està bé. Vés a passeig, vés a caminar, camina i anar marxant. Era Pasqua, era el dia de Pasqua. Tu m'ho vas explicar, Mariana. Sí, vés-te'n cap a casa teu, dina, be't una copa de cava i te'n vas a caminar. Això és fantàstic. I espera que encara no és l'hora, ben bé l'hora. Sí, al vespre vaig ingressar, però esclar, vaig anar-hi mig de matí i em va dir encara no és l'hora d'ingressar. Tu te'n vas a fer un bon dinar a casa teu, que és Pasca, i després ja en parlarem. I va néixer a les 11, penso que era en Jordi que va néixer. I també el vas agafar amb ella i cap a l'hospital. Sí, tots dos em van portar al món a mi, perquè jo hi vaig néixer, el meu home també, i els meus fills també van néixer amb ella. Tu vas néixer a casa? Vas néixer tu? No anava bé i llavors la meva mare la van traslladar a l'hospital. Amb la senyora Juanita. I els teus fills també van néixer amb la senyora Juanita. Sí, tots van néixer amb la senyora Juanita. La Carmen sí que va parir a casa. Jo sí. Bueno, sí, la senyora Juanita venia d'allò, però després quan havia fet algunes visites et deia, bueno, ara llavors em portava el senyor Ferrés. Llavors amb aquelles el senyor Ferrés es va trencar el peu. I esclar, no visitava pas, només visitava, jo sí, em visitava a mi o el que sigui, sí. Llavors, bueno, em va haver de donar, em va dir, diu, ara t'hauria de donar un parell d'injeccions. Però primer, diu, compra'n un nou.
perquè l'altre, si no l'has de menester, no la vaig de menester. Però me'l va donar ell, no la Quimeta Celestino. Ell me'l donava. I bueno, anava de visita amb ell i així, i llavors em va dir, aquest el vols a la Mare de Déu de Montserrat. I el 26 d'abril. Quasi, quasi. Sí, a les 8 del matí, penso que a les 8 del matí, no sé quina hora, quan va venir ja d'allò. I sé que el Josep Carreter passava el correu, i el moment que va passar allà a casa, esclar, quan va sortir, diu que no l'hem pas de picar-li el cul. Ja. Fotia un cric i diu en Sol, ja té godalls. Esclar, ell va pensar que tenia godall, perquè feia un cric, escolta'm. Mare meva. No el van pas haver de picar el cul, Cony, sí, s'ha de dir el que és i ja està. Sí. Assumpció, tu recularem una mica abans dels embarassos, perquè m'agradaria que ens parlessis de les festes i de com es començava a festejar. Ai, les festes. Com es feia això? Encara com es festes, coneixia no el cobrem jovent? pomolli. Mira, les festes dels pobles, que me'n vas dir que també t'agradarien els pobles, no? Els pobles. Començàvem amb Esponellà, després Espinavessa, després a Crespià, Navata, Vila de Mires. Vila de Mires i Queixàs. Però les més especials... No sé pas si parlaré de riure, perquè tot és ocup. Ara, pla. No, que això és molt bonic. Va, que ens has Després, d'explicar. les de Queixàs i les de Vilamires eren molt especials. Perquè la sala de balls era al mig d'un bosc. Feien una esplanada allà i a la tarda feien les sardanes. Allà sota Cal Cucut es feien les sardanes. I a la nit, a la sala de ball que ens havíem fet al mig del bosc, doncs als arbres tots hi havia llums de carbó penjats. I l'orquestra sota tocant. Però ja us hi veieu, amb aquella foscor, ja us hi veieu. Sí. Feien les sardanes i després també ball de nit anàvem a sopar i després a la nit anàvem a ballar. I, bueno, hi havia molta foscor, esclar que sí. Ja volies de foscor. Però les festes és que eren molt especials, perquè mira, Eren molt tant diferents. ballaven els pares com els nens, com les noies, tothom ballava. I allà sota l'orquestra sí que hi havia una mica de llum. Però l'apartat no. Clar. Però anava estupendo allò. Clar. Ja ens festejàvem en perico també al final. Mira, et podies fer algun petonot allà i ningú et veia. Ningú et feia. Després us explicaré el bar que hi havia, perquè si teníem 7, havíem d'anar a veure, no? A Can Vilà tenien una tartana i al temps de quan se va haver acabat la guerra se'ls hi van aparèixer allà a casa seva 3 mules i se'n varen quedar una. Les altres dues diu que varen desaparèixer i es varen quedar una mula i tenien una tartana i amb aquella tartana anaven a les festes i mira, carregaven els copitos, el gep allà amb un cossi i tots els beures a dintre i els llamins que venien i de tot i cap a Queixàs i cap a Vilademires a fer la festa. aquest restaurant i també pujava en Cosme també amb els xuxos i mira, i allà feien, allà si tenia 7, doncs mira, allà amb la tartana però era un bar allò, travien la mula, la portaven allà amb un arbre, pobreta aquella mula, no, pobreta no, perquè mira, havia de treballar. La posaven allà sota un arbre i després allà, mira, hi havia tota classe de begudes. Després jo era molt amiga amb la Emília, la filla d'en Carlos i l'Antònia, que llavors eren els amos, eren en Carlos i l'Antònia. I era molt amiga jo de l'Emília i jo em quedava a dormir jo sempre a casa seva. I quan se venia la festa de Queixàs, de Vilademires també, el mateix. Però era molt graciós, perquè es disfrutava molt. El jovent sempre tot junt i no havies de tenir por ni de cap. I heu ballat molt, no? Havíem ballat molt, però molt. Tota la vida ha sigut la meva passió, ballar, ballar i ballar. Bueno, n'hi ha moltes de coses, però vull dir, això de ballar i la música i tot això, m'agrada molt. Què més? Però fèiem això, a les festes aquestes, sí. Bueno, cada any tenien la principal de Tortellà i la de Banyoles, aquestes dues orquestes. Després a Can Vilà
també era molt original aquell ball que hi havia, perquè hi havia una sala molt gran i els músics, per anar a tocar, havien de passar per dintre Can Vilà, hi havia una finestra que donava amb un balcó. Tenien un balcó d'uns 10 metres d'amplada o no sé quants, perquè diu aquí que veien 10 músics. I passaven per dintre Can Vilà, havien de pujar l'escala dintre Can Vilà, baixant a la finestra i tots els músics allà al balcó. I nosaltres ballàvem per allà i el músic està tal. Vull dir que també eren unes coses tan originals i molt bé. I bueno, i ballar tarda i nit i orquestra sempre i també havien fet les sardanes aquí a Marròs, us en recordeu que tocaven les sardanes aquí a Marròs? Aquí a Marròs, i ja et dic que anaven a vendre castanyes. L'Angeleta i la Maria, sí, que la gent comprava. I quan estaven de les sardanes feien la berenada allà, la gent d'aquí anaven a berenar-hi allà. I l'Angeleta i la Maria, les mares, l'àvia i la mare d'en Ferriol. Però sempre orquestres. Si sabreu qui és. Allà coure castanyes i venien castanyes. I la Maite també havia conegut la seva parella, però no ben bé ballant, o sí? Com va anar això? Ah, bueno, això... Posant l'aigua a lledó. Posant l'aigua a lledó, a mi ens van conèixer. Nosaltres no. Nosaltres havíem anat a ballar. Bueno, jo també havia ballat. Ella pregunta com es van conèixer, va ser així. I nosaltres, de petites anàvem a ballar aquí a Can Zó, aquí a la plaça, que ens compràvem granadina, xarop de menta i xarop de llimona i unes rosquilles boníssimes. I després ja de més grans, després del cine anava a ballar a la sala de Sant Joan, que Mir és el que posava els discos, clar, llavors era discos, diguéssim, no? A més de festes de poble també, però bueno, podem viscut més això nosaltres, diguéssim. Sí, sí. Molt bé. I entràvem per allà a Can Baldiri, diguéssim, tot el pati, pujàvem l'escala i sortíem allà dalt, o sigui, a la sala de Sant Joan de dalt, i allà fèiem el ball. Bueno, és que a la sala de Sant Joan de dalt s'hi havien fet tantes coses, doctrina, ball, és que s'hi feien de tot. I celebràvem el cap d'any, també, allà on dèiem que aquella habitació que hi havia, que feia tanta fred, que li dèiem la Sibèria. Allà celebràvem, després de la missa del gall, anàvem a la torrons, i a l'era de música. Abans pel Carme, a l'era del notari. Feien el ball. I en Pet Torres pujava amb les begudes a coll, i també una taula allà i també l'aigua allà, les begudes amb aigua, posar-los en fresc allà amb aigua i gel. I allà l'era de notari, era jove, jo, era molt jove. Però me'n recordo ben bé. Bueno, Déu-n'hi-do, tots els temes que han anat sortint, I després d'això ja van deixar aquí la placeta. Abans no acabem, jo vull dir una cosa, sisplau, que hem de tenir en compte que Lledó tenia 4 perruqueres. Hi havia la Montserrat Selva, hi havia la Quimeta, la dona d'en Sidrac, hi havia l'Angelina perruquera, i llavors va venir la Maria, i va donar un rep, poc, hi havia 4 perruqueres. Després la Quimeta va plegar i n'hi havia 3, que Déu-n'hi-do. I també ens hem de recordar, que això m'ho han dit que ho digués, que aquí sota hi havia en Pep Torres, que també era barber. O sigui, no era només en Nasi barber, sinó que en Pep Torres d'aquí sota també tenia barberia. Això, només aquest... No te'n recordes que era barber, Pep Torres? Sí, home, que me'n recordo. I tant. I hi ha aquella finestreta. Sí, hi ha aquella finestreta que hi ha a l'entrada. Però se n'ha parlat i per això ho he volgut dir, d'acord? Ja està. I bueno, i per la festa feien el ball del barret, el ball de l'escombra, el ball del nostre carrer, el ball del préssec. El ball robat. I la despedida dels soldats també feien. Com es deia? Els quintos. La despedida dels quintos. Sí. I aquí era el cine. El cine que també feia fred. No? També feia fred. Sí, però quan eren joves poc en teníem. En sortint del cine ja anàvem al ball, aquí a Can Zó, i ja ens divertíem. Ja passava tot. Aquí era el cine i quan feien a baix miraven el futbol i quan feien un gol, el Barça feia un gol, tancaven i obrien el llum per avisar. Mentre feien la pel·lícula, per avisar que havien fet un gol. Sí. I feien una pel·lícula a Lledó i una navata, i llavors es passaven els rotllos aquests. Al cine sempre eren 2 pel·lícules. Quan mitja part portaven l'altra, la que havien vist a navata, i ells et donaven l'altra. I recordeu qui era que hi havia aquí al cine treballant, allò que projectava, l'acomodador... No, mira, sí,
A l'Assumpció, en el senador. Sí. I quan es tallava la pel·lícula... El pedastre del meu home, diguéssim. Ell es cuidava de transportar les pel·lícules, de posar-los. I de posar-los, sobretot posar-los. Transportar-los eren... En Nisso Quildo. En Nisso Quildo i un altre senyor que ara no... Llavors, que diu, hi havia un acomodador. En Passa Maner. Sí. Que sí? El meu pare era acomodador, Sí. i m'havia fet passar una mica de vergonyeta, clar, perquè anava a vegades allà amb algú, li enfocava la cara amb el... Jo em volia fondre, però bueno, pobre, és la seva feina, no? Era la seva feina. Algun gamberro d'aquests, i ell anava allà, els enfocava amb el lot, i després jo em Jo volia també morir. tenia vergonya, perquè el meu padrí, quan se tallaven les pel·lícules a mig fer... Quan hi havia petons. Sí, quan feien un petó es tallaven. Que els No, es havien de tallaven, tornar a es afegir, tallaven. fotia un crit sempre aquí i ja tremolava. Sí, mira, quan es trencava i festejàvem, ens deixàvem anar de la mà, ja està. Incabat i tornàvem a agafar-nos-la, ja està. Carmen? No, però això del meu padrí sí, fotia un petó sempre que venia al cine. Molt bé, gent, jo em sembla que vergonya. Déu-n'hi-do les coses i coses que han sortit aquí. Segur que ens hem deixat Ui, el que iria Però sortint sí que ara encara. obrirem una mica el torn a la gent de si algú tingués alguna cosa a dir, si voleu afegir alguna història, alguna anècdota, si teniu ganes de comentar alguna cosa, ara és el moment. Us recordo que divendres que ve hi haurà l'última sessió amb els ramaders, també a la mateixa hora, 7:45. Així es diu que s'ha acabat. Però va, aprofiteu ara que A mi ja m'agrada, però el que no m'agrada és venir. teniu la possibilitat de parlar. Que venia a sentir-ho, mira. Vinga, Jo Marieta. quan anava a la Lita em feia el vestit, la meva sogra li deia no els hi facis tan curts. Lita, que t'ho deia? Que la meva sogra et deia no li facis tan curt el vestit. Oh, me feia faldilles curtes, minifaldes, no? La Riqueta vol fer una pregunta. On té? Què diu? Què diu la Riqueta? L'Enriqueta li pregunta si després del platellot vas aprendre a fer la S ben feta. Encara no. Encara a vegades dic en el meu home, li dic, Pere, la S va aquí o va així? Mira, és una cosa que m'ha... Sí, I per això va haver de picar aquell també. Oi, però me la va ben donada, I això que pobre no li pas dir mai res perquè no m'origia. Aquí darrere és dolent picar aquí darrere. Mira, és pensar que matava un conill, tu. I que li tinc compte pala, llavors. Sí, bueno, però Déu-n'hi-do també, Ai, també havia anat a la fàbrica, jo jo també també havia amb anat. Enriqueta, que ara parla, he anat a la fàbrica dels globus, la botiga globus, Enriqueta, i tenia en Jaume i amb ella, que per cert m'ho vaig passar molt bé perquè eren molt bona gent. I en Jaume ja fa temps que és mort. Sí, jo hi treballava llavors. Si no teniu res més a dir, jo us demano un fort aplaudiment per aquestes dones.